aquesta activitat, que recons del Parc Nou, és una activitat pensada per dur a terme famílies que vinguin aquí al Parc Nou, que tinguin ganes d'estar-se una estona i descobrir diferents llocs. Normalment al Parc Nou anem, juguem als prats, però llavors hi ha molts records amagats, hi ha molta informació, hi ha moltes coses a descobrir, i és una activitat que és una motxilla i que ens proposa això, anar donant vols i anar fent activitats a cada lloc especial del parc. De fet, és una activitat molt àmplia i que la podem agafar per totes bandes i des d'un grup d'edats molt més ampli. Però específicament per aquesta edat, perquè se'ls hi proposa mirant prismàtics, fer anar la brújula, dibuixar, fent caixos, jocs tipus trivial, tipus memory. Llavors, però sí que són uns jocs més adequats a aquesta franja d'edat. Tot i que els pares o els avis o qui sigui que els acompanyi, tots poden disfrutar i aprendre. Aprendre i passar-se bé. El preu de 3 euros és perquè dins de la motxilla hi ha molt de material, que s'ha d'anar supervisant i canviant, i una mica és per el lloguer d'aquesta activitat, de tenir tot aquest material sempre en condicions i bé. Es pot venir lliurement i hi ha 6 motxilles, si en cas de que estiguin totes deixades, llavors sí, apuntar-se per un altre dia, però en principi sempre ha d'estar a la disposició de la gent, sense problemes. Mira, des de cobrar el museu des de les 10 del matí, ininterrompudament poden tenir la motxilla durant tot el dia fins que el museu tanca a les 7 de la tarda.